davant les injustícies socials, davant la pobresa al món, només hi ha un camí: fer realitat 8 objectius de desenvolupament del mil·lenni. L'any 2000, els països del món van marcar aquests objectius i van dir que el 2015 seria en realitat. El Solidarium alcem la veu per exigir l'objectiu número 8. Aquest any demanem una associació mundial per al desenvolupament. Per això, per un món més just, hem de recordar que fa 41 anys que demanem el 07 i seguim esperant i seguim exigint. Ei, que no us enganyi l'estat espanyol, ni 07 ni res de res. Tot just arribem a la meitat. Rescatem bancs amb 230.000 milions d'euros, però als empobrits els deixem només les engrunes. El deute extern fa encara més pobres a milions de persones al món i té solució: cancel·lació, cancel·lació. A la societat ens veuen com a titelles, però ho tenim molt clar: no deixarem de demanar allò que pensem que és humà. Per això, per un món més just, exigim. La crisi no és excusa, els drets no es toquen i els compromisos es compleixen. El que es diu es fa. No demanem favors, volem justícia social. Que la crisi la paguin els que l'han provocada. Deixeu en pau la societat. El deute extern és la principal causa de pobresa. Per justícia social, cancel·lació del deute ja. Les polítiques de cooperació i solidaritat justes, transparents i responsables. No anem més enrere perquè això ja és el mínim i menys seria l'oblit. Per aquí no hi passarem. La crisi no és excusa i les tisores polítiques haurien d'entendre que la solució no passa per retallar el pa que va a la boca, per retallar llibres i escoles que són el futur, per retallar programes de salut, per retallar les oportunitats de vida per als infants, per retallar programes mediambientals d'un planeta que a dia d'avui sobreviu apedaçat. I a qui escolten aquestes tisores? A qui representen aquestes decisions? I ara, per acabar el manifest, demanaria l'ajut de tots els presents. Per acabar el manifest hem pensat en fer-lo amb to de rap, amb melodia de rap. Esteu disposats a cantar aquest petit rap? No sento ningú. Esteu disposats a cantar aquest petit rap? Ho podeu repetir? Preparats? Ara més que mai, fets i no paraules. Ara més que mai, compliment dels ODM. Ara més que mai, 07 ja. Ara més que mai, sense excuses ni paraules. Perquè som fills d'un món que no volem. Perquè pensem per un món digne per als nostres fills. Ara més que mai estem aquí. Més fort, ara més que mai estem aquí. Moltes gràcies. Fons. Gràcies per l'apollo i tinc que confessar que és la meva primera vegada cantant un rap. Moltes gràcies.